fer voluntaris que és molt per la nostra societat. L'acte lliurament de premis del 5è concurs de relació voluntariat social. Aquest acte, com ja estem fent els tercer any que ho fem, de manera conjunta als 4 territoris, és a dir, Barcelona, Tarragona, Girona i Lleida, estem celebrant a aquesta mateixa hora aquest acte. Gràcies a tota la gent voluntària que ha participat en aquest concurs, perquè ells ens han fet partícips de les seves reflexions i de les seves experiències. I el voluntariat es basa en fer bones accions. Són molts els amics que en un any ens han deixat. Uns, com Jamel, tornant al lloc d'on un dia van sortir. 2 anys va estar entre nosaltres, participant d'activitats i d'aquelles jornades tan emotives dedicades a ells. Em va prometre que vindria cada setmana, però ara fa un any, que ja no l'he vist. Avui el pare vindrà. Avui és un dia especial per mi. Fa 5 anys que el pare em va deixar aquí. Em va dir que així seria millor, perquè estaria amb gent com jo. Vaig pensar en gent com jo. Jo pensava que el pare era com jo. És la meva gent, la meva casa. De sol té la cara i la pell, l'estil de caminar, el cabell i el somriure. És una persona càlida, que no et deixa indiferent quan la tractes. El seu cor setantí i verge de malícia és obert les 24 hores del dia. Hem escoltat atentament la vostra lectura dels 3 treballs premiats. El voluntari sol ser una persona que es dona als altres, que ofrena generosament el seu.